constantment des que es va formar la Terra fa 4.600 milions d'anys. En aquell moment, la Terra va arribar a tenir una temperatura de més de 100 graus centígrads durant uns 600 milions d'anys aproximadament. Molts factors afecten el clima, però l'efecte hivernacle és un factor clau. Les temperatures de la Terra van baixar a causa de la disminució de CO2 produïda pels bacteris. Aquest fet es produïa ja que els bacteris absorbien grans quantitats de CO2 i alliberaven oxigen, fent doncs que el CO2 disminueixi i l'oxigen augmenti. D'altra banda, fa 900 milions d'anys, l'alternança d'edats càlides i de gel va començar, i les edats de gel sovint van transformar el planeta completament en una bola de neu i gel. Així doncs, a través de la perforació a l'Antàrtida, avui es coneix científicament la relació entre el desenvolupament climàtic i l'efecte hivernacle dels últims 650.000 anys. Un temps en què l'època càlida i el gel, com hem dit anteriorment, alternar ràpidament. Els gasos d'efecte hivernacle són els responsables de les grans fluctuacions del clima entre els períodes freds i càlids, cosa que es demostra per l'augment del contingut de CO2 de l'atmosfera i la temperatura. Actualment, a l'Holocè, ens trobem en una fase càlida estable. Els 14 graus centígrads han estat constants durant 10.000 anys. La temperatura mitjana només oscil·la en un màxim de 2 graus en els darrers 1.500 anys fins i tot a mig grau. Segons l'IPCC, el clima moderat de l'Holocè amenaça ara de sortir de les articulacions a causa de l'augment de gasos d'efecte hivernacle. En el transcurs de la industrialització, la temperatura global va augmentar gairebé 1 grau en els 200 anys, més que en els 1.500 anys anteriors. Actualment, la concentració de CO2 a l'atmosfera és superior a la que hi ha hagut en els 650.000 anys anteriors. Els científics de l'IPCC creuen que és possible un ràpid augment de la temperatura mitjana global fins als 6,4 graus centígrads i suposen que aquest augment de temperatura és artificial.